Home, doncs ha estat una experiència fantàstica, inèdita i que repetirem. Oh, tant! Perquè ho dèiem abans, ho dèiem de fet damunt del globo, a uns quants metres d'alçada. Estàvem fent una calçotada celestial, mai millor dit, amb el millor dels productes. Un producte de marca, un producte garantit, un producte, evidentment, que ens agrada, que apreciem, doncs imagina't, quan el pots fer uns metres d'alçada acompanyat d'un bon vi i amb la millor de les companyies. Per mi ha estat una experiència genial. La jornada d'avui és una jornada de festa. Ens agrada moltíssim que ens acompanyin tots els nostres amics, començant per la consellera del Departament d'Acció Climàtica, d'Agricultura, no? És a dir, una influencer, un periodista, vosaltres mateixos, representants d'altres entitats. Per tant, estar envoltats d'amics de la IGP Calçot de Valls, doncs és una satisfacció i valia la pena agrupar-ho i celebrar-ho entre tots. Amb aquesta acció es dona relleu a tot el que són els productes de DOP i IGP, tan importants que fan que els pagesos estiguem a la terra i puguem cuidar la nostra terra, en aquest cas és el Camp de Tarragona, on està aquestes dues DOPs, la IGP del Calçot i la DOP Avellana de Reus. I bé, ens ho hem passat pipa, hem menjat molt bo i a més fem aquesta promoció d'aquests productes i que realment estem encantats de poder conrear tots aquests aliments. Home, venir avui aquí al Pla de Santa Maria, podríem dir tot aquell llindar de la zona de Valls, per poder enlairar-nos, menjar una bona calçotada, fer uns bons calçots, però amb alçada, amb aquest globo de la Federació Catalana de DOPs i IGPs, juntament amb els 21 productes més que tenim dins d'aquesta arca del gust, com diem, aquí a Catalunya, això és un plaer per defensar la pagesia, per defensar el territori, per defensar la nostra cuina, per defensar les nostres tradicions i, sobretot, la nostra identitat. Vol dir que estic superencantada que m'hagin invitat, perquè els calçots són com una identitat d'aquesta terra i jo no soc catalana però em sento molt identificada i m'ha encantat, ha estat superbé i una experiència diferent, perquè jo crec que és la primera vegada que es mengen o es fa una calçotada al cel, o sigui, estic molt contenta d'haver-hi estat. Sí, avui ens trobem aquí amb la IGP Calçots de Valls, el Globus, que és una part molt gran de la promoció que es pot fer dels nostres productes a tota Catalunya, i des de la Federació d'Os i IGPs de Catalunya organitzem o fem partícips a totes les IGPs i d'Os d'aquest acte perquè es vegi la visibilitat d'aquests productes que són de molta alta qualitat.